És arribat el moment de la teua falla, de la teua gent, que esta vesprada emocionada vol vindre a festejar la seua xiqueta, la seua reina preuada. Rep, sobirana, l'oferiment que amb tot el cor han preparat per l'ocasió Alejandra Cabedo Coria i Isabel Crespo Granell, presidenta infantil i dama de la Cort d'Honor de la falla Barri Sant Blai. Bona vesprada, Anna. Ja estem ací des de Sant Blai per dir-li a tota la xicalla qui tenim al nostre regnat. Al nostre barri et vas arrimar, a la nostra xicoteta falla, i avui anem a cridar a la xiqueta que tots engalana. Elegància és el teu lema, faller en l'esperit, o demostres de valenciana i a més a banda que et creu al pit. Si el patró ens veu avui, quin orgull ha d'estar vivint. Borriana té la millor representant i damunt al barri ho estem gaudint. He acompanyat a una xiqueta que t'ha agafat molta amistat i no volia deixar passar l'oportunitat de dedicar-te el seu sentiment tan preciat. Bona vesprada, Anna. He vingut a parlar-te una miqueta, però m'agradaria avisar-te que sou nova i estic un poc nervioseta. M'han aconsellat que siga sincera, però no em costarà gens dir-te davant la xicalla el que sabem tota la gent. En casa vam viure amb intensitat la teua desitjada elecció i he de dir-te la veritat, la vaig viure amb molta emoció. Sabíem de bona mà que eres la xiqueta perfecta per representar-nos a Borriana i dur als nostres cors la festa. A la falla ja hem gaudit de moments molt divertits, inclòs al garat de ma casa, envoltats de somriures, xocs i crits. Quina enveja més gran! Tenim totes les falleretes de vore que allí dalt està el somni de totes les xiquetes. Però aquest any és el teu, ja ho marcava el destí. Volia una valenciana bonica, simpàtica i amb somriure diví. Doncs ara sí, majestat, ara s'il·lumina Borriana, perquè pels carrers veu marcat que desfiles com una fada. Gaudits de la xicalla, del somni que estàs vivint i no oblides que a Sant Blai t'esperem tots units. Que guapa estàs, Anna. Ens deixes bocabadats. I és que dis-me, companya, no és bonica de veritat? Clar que és bonica. Si a mi em té fascinada de veure com ho viu, em quede embobada. No m'ensenyaràs, Anna, a ser un poc sobirana? El cor ple de sentiment, a la vida responsabilitat, i si parlem del món faller, reina a la vista està. Sols em queda cridar quin és el més gran. Varen fer els fallers a l'elegir sa majestat. I jo cride més fort en nom dels xiquets fallers. Quina emoció, Borriana, quin orgull i sentiment que enguany tenim fixada una imatge al nostre cel. El seu nom, reina Anna, i el crit d'un poble sencer. Visca les falles, visca Borriana, visca la nostra sobirana.
Reina Anna, Majestat, després de les comissions, el moment ja ens ha arribat. Som la teua cor d'honor i dames de la ciutat. Has escoltat amb deler l'exquisita poesia de falleres i fallers en sentida pleitesia. Més nosaltres volem dir, davant de tota borriana, l'estima que te tenim a tu, amiga i sobirana. Recordes? Tot començava al mes de juny, quan et van comunicar que el somni que més ansiaves anava a ser realitat. Quin goig, Anna! Ai, que bé! Com et vas alegrar? Tu, ta mare, Joan, ton pare, tothom ho va celebrar. En aquest mateix moment, 10 xiques il·lusionades volgueren acompanyar-te nervioses i emocionades. I et recordes, Anna, amiga, la teua proclamació causares, no cal ni dir-ho, una gran expectació. I d'ahir ja sols un pas, d'exaltació hacia el paia. Lluïres com mai ninguna, ha lluït ni lluirà. A partir d'aquell moment, presentacions, desfilades i nosaltres sempre amb tu, orgulloses i pagades. I clar, arriba el pregó i després, ben fort cridant, convidares a la festa aquells fallers expectants. I el diumenge 2 de març, com de bé ho varen passar, repartint molts caramels quan pogueren disfrutar. I encara ens queda el millor, pues ve la traca final, l'essència de nostra festa, la nostra setmana gran. Mai m'haguera imaginat que algun dia una companya poguera arribar a ser reina infantil de Borriana. No saps, Anna, el rebombori que aquest any has provocat. L'orgull dels xiquets i els mestres ni te'l pots imaginar. Traques, coets i en la falla una crítica graciosa. Tot és poc per la primera reina del Penyagolosa. Sàpies, Anna, que a tothom aquest any has cautivat. Amb eixe pas vaporós i el teu somriure subjugant. Els cabells llisos i fins, la veu dolça, els ulls de mel i una pell tan fina i suau com si fos de cotonpel. Totes aquestes virtuts, junt al teu saber estar, es fan ben mereixedora del càrrec que has d'ostentar. Però com et veu l'acord que et fa d'acompanyament i amb mirada amorosida et segueix en tot moment. Pues et veu com ets, ben guapa, bonica, dolça, cordial, amb una cara melosa i un somriure angelical. Et veu gentil i sincera, entranyable i carinyosa, responsable, riallera, en resum, meravellosa. I et veu vestida de rosa, de números envoltada i com bona llevantina de la mar enamorada. I amb admiració també et veu, fallera entre les falleres, la xiqueta més festera de totes les borrianeres. I et veu com balles, gaudint de la música fallera, que recorre tot el cos com a bona borrianera. I és que en tu tot sap a falla, el desfilar elegant, el somriure, la mirada, i ells he posat captivant. No és estrany, doncs, que pensem que tu ets la més indicada per governar el destí de ta ciutat estimada. Perquè avui tot és perfecte, la pleitesia, el paià, el públic, que és gent de falla i una reina rutilant. Mai, Anna, t'oblidarem, el teu regne aventurós. Sempre estarà a la nostra memòria com un any meravellós. Allò que vulguis, demana. Que la teva cor d'honor s'afanyi a donar-te, tal és tu el seu amor. Gràcies en nom de totes per l'incomparable regal de poder acompanyar-te aquest any del teu regnat. Que s'alce tot el paia, que sàpia tota la plana, que en les falles d'aquest any Anna Serrano d'Arat és la reina de Borriana!
Sols queda una intervenció, Anna, l'última d'esta gran vesprada. És la intervenció de la dona que juntament amb tu comparteix regnat a Borriana. Ella regna sobre els majors, governa els fallers de la nostra benvolguda ciutat, tan fallera i tan galana. Ella és la teua amiga, és la confident que viu en tu el somni que, fet realitat, vos fa a les dues ser les protagonistes principals de la festa més gran que se celebra a la plaça. Escortada pel president de la Junta Local Fallera, Carlos Solà Peris, té la paraula la reina fallera de Borriana, senyoreta Marta Aleixandre Renau. Benvolguda Anna, reina dels xiquets, que ganes tenia de que arribar a aquest moment i proclamar ben fort als quatre vents allò que per tu sent, els meus sentiments. Borriana, corona un dia em regalà, banda daurada i un tro de cristall. Allò que des de xicoteta somiava, els fallers ho van tornar realitat. Vaig pensar que ho tindria tot als meus peus, la música, la pólvora, la festa i el cartró, però en conèixer-te vaig tindre molt més, els sentiments els vas tornar en emocions. Al teu costat no tenia música, sinó melodia. La pólvora es va tornar en traca i coet. La festa en il·lusió es convertia i el cartró, a poc, en monument. Tu has fet que aquest any siga especial, el remat d'eixa falleta que tu i jo plantem, la flama més viva de la nit de la crema, la flor més bonica que a la Mare de Déu ofrenarem. A poc t'has convertit en una bona amiga, a qui puc confiar tots els meus secrets. No podria tindre millor companyia per a caminar per aquest any faller. Borriana sent per tu verdadera admiració i així t'ho demostra amb els seus aplaudiments, pois la teua bellesa, elegància i dolçor ha conquistat el més jove i el més vell. Però jo, per tu, allò que sent és devoció, pois en tu, Anna, he trobat molt més. He descobert que a l'interior del teu cor solament hi ha bondat i bons sentiments. Encara ens queden molts moments per viure, emocions que no podrem mai oblidar. Moltes més festes de la ciutat gaudirem i espero que siga com fins ara, de la teua mà. I ara estic segura que enguany no ploraré quan aplegue la nit màgica de la crema, perquè, Anna, la teua amistat i voler seran per sempre. T'estime, majestat.